seu reclam, desperta la natura i quietes criatures que dormen recollides amb l'invernal jardó. Oh cor, no sents la veu que et reclama? No sents l'esclat del sol i la tibiesa de l'aire embruixador d'abril? Desperta tu també, sense por, que els somnis no assoleixes ni il·lusions ni desitjos, tan sols la tímida esperança de l'esdevenidor. I cal estar despert, i ben alerta, i sense por, lluitar per aconseguir tot el que tu desitges, el que vols, el que et pertany per dret, el que et volen prendre.